anem. Espera, Teresa Sullà. Hola, em dic Oriol i presento que avui a la classe de 6è farem un debat sobre què preferim, l'absolutisme o el liberalisme. El meu grup defensa el liberalisme, que és un pensament d'algunes persones que volien que el rei només fes les lleis i que entre tot l'altre poble decideixin les altres coses. Hola, Michelle. Del meu grup la presenta la monarquia absoluta, on parlen que el rei tenia tot el poder, la noblesa ajudava el rei a prendre decisions i la pagesia pagava impostos per donar diners a l'exèrcit i a la noblesa. Perfecte, comença el debat. Qui comença? Jo defenso el liberalisme, sobretot perquè vosaltres imagineu-vos que sou les persones pobres del grup, de l'absolutisme. No tindreu quasi res, i sobre el que guanyeu ho teniu que donar. Totes les terres que teniu les heu de donar a l'Església. Imagineu-vos això. Us agradaria que us passés a vosaltres? Doncs la monarquia absoluta, quan va canviar el liberalisme, la gent també tenia menys més mateix, vale? Que ja només no manava el rei, sinó hi havia uns homes que l'ajudaven i deien que si això estava bé i el rei només feia a complir, es limitava a complir les lleis. Però la gent de baix categoria igualment seguia pagant impostos i igualment no estava molt contenta, pagava per impostos a l'Església. Tampoc va canviar molt, únicament que la forma de governar el rei va canviar. Jo crec que és millor el liberalisme perquè el rei també pensava més en els altres i la gent pobra, és a dir, també pagava impostos, clar que sí, però es sentia millor que l'altra, que la de la monarquia absoluta, perquè també el rei pensava més en ell, si no només en ell mateix. Molt bé. Absolutes? Monarquia absoluta? No teniu més arguments? No, això és un grup, eh? Doncs ha guanyat el liberalisme.